Hola, què hi ha? Molt bona vesprada, benvinguts a esta programació del programa Parlem de Festes. Parlem de festa. Enguany, pues, tenim la... malgrat que no es poden fer festes, pues, bueno, des d'ací, des dels estudis de Movitel, les donem la benvinguda i, bueno, i anem a continuar igual en el que fem tots els anys, que és parlar de festa. Parlar de festa, pues, bueno, enguany la cosa no mos amplia molt a recabar opinions i a recabar com està fent-se, però bueno, sí que mos interessa saber pues, tota esta pandèmia que ha hagut del Covid-19, o en fi, no el que vulguin dir, perquè ja no sabem el que és, però bueno, sí que està ahí, i bueno, pues, mosatros soles és pues, veure si, quines incidències han tingut en els comparses, que han tingut en els festers, perquè bueno, l'estat d'alarma mos se va declarar en el mes de febrer, en el mes de març, pues bueno, content que des del dia 4 de setembre del 2019 les capitanies ja es van posar a treballar, a fer faena, però bueno, les ha pillat, podríem dir, a mitjan camí, i bueno, pues aquesta situació és la que ens ha quedat, i bueno, si no podem parlar de festa, si podem parlar de les preparatius, les coses, contarem en les seues opinions, a veure com estan suportant tot això, i quines perspectives són les que tenim. I per tot això, pues, anem a començar esta rueda de comparses. Ara tenim així, estem en la comparsa de Moros Blaus, Moros Vells, de Moros Vells, i ens acompanya la seva presidenta Isa Mira Candela, benvinguda. Bona i així tenim també a representants dels capitans, anava a dir d'enguany, bueno, teniu una capitania de 2 anys, això està clar. Així de que està Raúl Juan Pérez, Jordi, Leti i Maria. Pues bueno, benvingudes al programa. Gracias. I nada, pues ja dic la primera pregunta que podríem preguntar o pa debatir. Bueno, com vos ha pillat a vosaltres tot això des que el dia 4 vau començar i lo que mos ha presentat, com ho heu viscut des de la capitania? Vos ha sigut molt... ocasionat a tots, però des del punt de vista vostre, com ho heu... Podeu a començar, que vulgueu. Nosaltres, des del nostre punt de vista, ara, per exemple, estem relajats. Ni pensem en festes, ni pensem... Tampoc volem plantejar pues, si l'any que ve es faran, no es faran, perquè com tot això també és una incògnita, estem un poquet desconnectats. Sí que estos dies estàvem un poquet nerviosos per l'entrevista d'avui i de més. Però sí que és cert que feia temps que no parlaven. Ara sí, també ha començat a eixir que si en sacs diuen que no es faran, que si tal, entonces tornem un poc a lo mateix. Però en quant a inconvenients, pues, sí que ha sigut un palo pa tots, perquè al final mos ha trencat tot el que teníem planejat, ja no de festes, sinó de la vida en general. Però sí que és cert que conforme transcorria tot això del Covid i totes les restriccions i de més, sí que parlant vos quatre, sí que pensàvem que si anaven a fer-se les festes en aquestes condicions que estaven, pues que anava a ser un palo per als capitans, perquè pues, sabem que és un moment molt, molt emotius, que estàs en les famílies, en els amics, i al final que tot això no es puga fer, pues, al final no ho disfrutes com tocava. Claro, claro, claro. Sobretot, bueno, perdona, sí, sí, sí. Sobretot les garanties, no?, que tenim, que volem tindre, no?, per a nosaltres i per a tots els comparsistes, festers, no festers i de més, no? Sí. Volem tindre la capitania, però volem que siga segura, també. Claro. I volem, això és el principal motiu. Volem segura i que la pugueu lluir. Exactament. I estar tranquil de que ningú es contagi a través de la festa i que el motiu de la festa sigui per a disfrutar, no per a patir, no? Bueno, la festa contagia, però una altra forma, contagia. Sí, correcte. Que sí, de forma positiva, no? Diria, de forma positiva, correcte. Sí. Maria? Bueno, nosaltres, pues, lo que va dir Raúl, el moment en què estàvem en el confinament i veiem que altres pobles anaven suspenent les festes antes de les nostres, pues, claro, nosaltres vam suposar que, evidentment, les nostres pues, tampoc anaven a fer-se. Entonces, com que ho teníem un poc assimilat, va ser un palo, però bueno, després, poc a poc, vam anar assimilant-ho i pues, vam deixar de fer tot el que estàvem preparant, que realment tampoc ens ha pillat així, tampoc ens ha trastocat molt els plans, perquè no teníem res gran encara fet. Entonces, pues, quan paralitza tot i quan es puga, pues, tornarem a pillar-ho.
Sí que hem de dir també que des de la comparsa, des del primer moment, es va donar molt suport des de la presidència, també des de l'agrupació, que estiguem tranquils que si les festes no es feien, com hem dit abans, com tocaven, pues ens donaven la possibilitat, no, de paralitzar la nostra capitania, perquè el que deia Jordi, si no podem contar les nostres famílies més majors o la gent que té por, realment la nostra capitania és molt familiar i molt d'amics. I en això és el que volíem contar, i si no podem realment contar en aquesta gent, però sí que és de veres que com des del principi, antes de que s'anularen les festes, des de la comparsa i des de l'agrupació, hi havia molt suport, pues estàvem un poc més tranquils, que volíem que les coses es feren bé i poder ir com qualsevol capitania anterior, disfrutant-ho des de com toca i des del principi. Sí, això el que passa que és una cosa que, bueno, jo crec que és el mateix sentir de totes les capitanies i tot, perquè, bueno, la veritat és que per les preparacions, ja et dic, us va pillar a meitat de camí i sí que és un palo. Si per les comparses és un palo, doncs ja en direu la il·lusió que posen els capitans i que posen en el dia que vau eixir, el dia 4, allí pegant els cabussades i digues i que no... Que, bueno, que t'has quedat la faena a mitja en fer. Una cosa sí que no mos deu a voltes, bueno, això, i no sé si alguna volta ho veurem, però bueno... no hi ha que pensar, bueno, Castalla, pues, per cert, per desgràcia, pues, en altres anys, Castalla, en el segle XIX, les festes es suspenien cada 2 per 3. Molts anys no es van fer moros i cristians. O sigui que a nosaltres hem tingut la mala sort que mos ha tocat la Xina, no? Mm-hmm. Bueno, mai millor dit, que jo ve d'allà de Xina, però bueno, que som una generació que mos ha tocat viure aquest panorama que tenim ara. Però en el segle XIX, per còlera, per esto, per l'altre, pam, festes de música i sent en castellà, i on ha comptat pues, més de 10 voltes que no s'han fet. Per motius, per altres, no sempre era... Eren pandèmies, no? Perquè era quan puntualment el còlera apareixia, pues, les festes es suspenien. I bueno, que no és que ha passat ara, que en tota la història de lo que és la festa de Castalla ha passat moltíssims anys, pues bueno, aquells van tindre capejar el temporal, ara mos toca capejar-lo a nosaltres. Esperem que... Sí, bueno, al final, digues. Les festes, si no són este any, es faran l'any que ve o l'altre o quan pugui ser, però sí que és de veres que molta gent pues, ha perdut la feina, ha perdut familiars i al final crec que això és més important que les festes, que sabem que avui o demà eixirem. Sí, clar, està clar. I una de les meves preguntes que volia... Bueno, moltes preguntes. Una, a la presidenta de la comparsa, pues, jo crec que és el que estem dient. A part de tots aquests problemes que desgraciadament ja han hagut que passar en assumpte d'il·lusió i tot, de ser capitans i tot, però bueno, quan siga. Però també hem de ser conscients de que la pandèmia aquesta, ara tenim la pandèmia sanitària, després ens vendrà una prou més forta que és l'econòmica. Eixa és la que fa por. Bueno, fa por tota, no? Això per supost. Però tenim que ser conscients de que quan s'acabe aquesta, tindrem l'altra. I la meva pregunta era, des de la teva posició de presidenta de les comparses, com podien dir que volen enfocar tot això? Perquè, claro, ara de moment és el que ells han dit, pues és ajudar tots i ajudes per tots els costats a veure d'on, com i de quina manera, però que això el tenim ahir, ho tindrem després, perquè és de l'any que ve ja no és que tinguem pandèmia o no tinguem pandèmia, és que l'assunt econòmic està calant i molt, i entonces... Jo crec que a lo millor els compasses van a ressentir-se en el sum de recaudatori, crec. A veure, nosaltres pensem que sí, a veure, enguany està, tenim unes quotes de manteniment i tal, sí. Però l'any que ve, si no es faci la festa, tens que tornar-li a demanar a aquesta gent uns diners sense poder disfrutar, sense poder eixir. Nosaltres hem una previsió de que unes quantes baixes prou importants. Nosaltres, per sort, tenim molta gent jove, que els pares sí, no són comparsistes, sí. I claro, si un pare es queda sense feina, d'on lleva? El primer que lleva és la festa. Sempre n'hi ha el que són els comparsistes, el de família, que el pare tira d'on siga, però el pare que no és fester, que no és comparsista, en el moment es queda sense feina, el primer que va llevar és la festa. I enguany hem tingut la sort que hem pogut disfrutar un poquitiu el que van ser els dies morts vells, que els dies paelles que el van poder fer, el dia al mitjany, sí, però l'any que ve jo, per exemple, el mitjany jo ja vaig pensar en bo i el veig molt,
molt cru vaig sentint el que ha dit Raül, que suspenen les festes de Sais, de Bocairent, esperem, a una en vista. Claro, es que jo sóc optimista, jo sempre sóc molt optimista. Sí. I sempre ha estat aguantant, no esperem ningú, i crec jo que no esperem ningú que està fora tan llarg. No ho esperem ningú, i que poguera inclús l'any que ve, això que si tenen puesto en la banda, que vaig deixant-se-lo per anar a fer anys. Déu no vulga, que vaig a tot bé i que no passe, però pues jo crec que va vindre un any molt dur. Bueno, però de totes formes, des de la comparsa sí que conteu en ese, jo crec que tots compasses contaran en ese inconvenient que va presentar-se després. I entonces, pues, jo què sé, entonces ja... La festa deu d'estar ara més unida que mai, perquè el que ve ara és un poquet delicat. A part, perquè vosaltres sou capitans, i si no ho feu ara, ho feu després, però mateixa l'economia de la comparsa és recent. Ojalá m'enganye. N'hi ha uns gastos fijos que no pots eludir-los, que són... Totes les comparses, tenim préstamos, tenim que pagar contribucions, aigua, llum... Tot això no pots fugir. Entonces, aquests gastos és la quota de manteniment que tenim nosaltres, que està calculada per aquests gastos fijos. Entonces, aquesta quota n'hi ha que pagar-la per això, perquè si no pagues el préstamo, t'embarquen el local. Entonces, queden 2 anys i mig, no hem de deixar que això se vagi a fer punyetes. Però que sí que hi ha uns gastos fijos que no pots... El manteniment del local... A lo millor les institucions, aquí tens que pagar-li tot això, doncs igual diuen, no pagues ara... Demanant estem. No pagues ara, però pagues després. Igual té, però demanant estem. De totes formes, ahir jo crec que per part d'ajuntaments i tot això devia fer-se un esforç prou. Parla'ns està. I devia fer-se un esforç per... capitjar este temporal, que és el bé de la festa, és el bé dels festers i és el bé de la nostra història. Jo crec que si algun... Espera, que em lleve el carxof, aquesta. És que fa un desfici quan estàs parlant. O sigui, que és un bé que és de tots, és de la festa, és de la nostra història, i si hi ha algun... I si des d'algun lloc té que fer algun esforç, té que ser ara. Sí, però jo també entenc que n'hi ha molta necessitat en el poble, entonces, claro, sí que està fent, mirant-se algo, però n'hi ha gent molt necessitat, que igual aquests diners tenen que anar destinats. Que mos donen algo, benvingut siga, jo la meitat de mi, i qualsevol cosa, el que siga, benvingut siga. Però també entenc que la situació en guany és molt dura pel poble, n'hi ha moltes famílies que necessiten també... Esos diners. Bueno, pues a mi ja només s'ha ocorrit res més. Pràcticament, voleu vosaltres añadir alguna cosa per tots i costats? No sé. Això ja és a moto propio. Això ja és a moto propio. Jo sí que és cert que parlant-ho així un poquet, el tema este de dir, ostres, han suspès les festes de Sacs, no sé en quin altre lloc tampoc, i falta temps, sí que és de veres que és cert que ara veus els rebrots que està bé per tota Espanya i fa un poquet de susto, però sí que també penso, i si això s'allarga molt en el temps, a lo millor també, no sé si des de l'agrupació, des de les diferents comparses, plantejar també algun tipus de dir, ostres, com podríem fer, si tenim que conviure en este virus, com podríem fer per fer alguna cosa que es pugui fer, mantindre la festa, perquè al final anem a les platges i estan plenes, anem al transport públic i està ple, i si això va allargar-se, tampoc podem dir, ala, doncs ja no fem res en el poble. Moren mesures, és complicat, però igual que s'ha fet en els col·legis, que es fan les empreses, etcètera, doncs també és millor intentar plantejar-nos això, de dir com es podria fer. Sí, no, és una bona. Jo crec que si a l'any que ve no es poguera fer alguna cosa, es miraria alguna cosa, però també pensa que mos fem quatre i perdem tota la vergonya, perdem tota la por, perdem, mos agrada molt abraçar-mos, besar-mos, és difícil. Havent alcohol pel mig, és molt, que és el que està passant, que estan tancant discoteques, estan tancant tots aquests puestos perquè la gent es fa molt carinyosa. Està clar que si es toca d'ara per la vida, que és...
Hombre, però que si es quedara per molts anys, tindríem que ir a desfilar en mascarilla. Claro. Que a lo millor es pot fer algo, es podrà, no ho sabem. Okay. És que anem regint tot sobre el que ens diu Sanitat. El que diu Sanitat anem fent, però vamos, jo som molt optimista. Jo penso que ja l'any que ve les festes, jo sempre aguanto ahí l'ànim. El animal. Tinc dudes en el mig any, però jo penso que les festes, Sant Jaume i tot el de l'estiu. Esperem per l'any que ve que l'Ali ens esté sent esganat ja. Els russos ja estan vacunant. I que els russos ja estan vacunant-se. Bueno, i els xinos també. Els xinos també diu que ja han patentat una vacuna i tot. Però bueno, sempre que siga, encara que el que busquen ells és esta, però que siga bona i que funcione. És que estem en una situació, a més, que és que no podem fer una assemblea en la comparsa, no pot marcar. No, és que no podem fer una. Van fer una junta directiva, una junta, i la van fer per videollamada, però no pots en aquests moments, perquè no pots enjuntar. És que en un bar sí que poden enjuntar-se, però en una comparsa no pots enjuntar-se. És que hi ha coses que no saps i t'has d'anar preguntant. Això puc fer bo? Sí. No, no, no podeu enjuntar-vos tant, no podeu. Entonces arriba un moment que no pots, la comparsa la pobreta està allà tancaeta i no pots fer res perquè la llei no t'ho permetís. Bueno, pues ya, ¿voleu añadir algo más? Esperem que passe pronte. Clar, que passe pronte, ja està. Que passe pronte i a veure si sentim la música pel carrer i que s'acaben totes les penes. Bueno, les penes no s'acaben mai, però bueno, que siguin més les alegries. Bueno, pues nada. Tornem així a parlar. Tornem sense mascaretes. Ojalá. Bona notícia. Bueno, pues, això ha sigut tot en este primer programa dedicat a Parlem de Festa, com m'havia dit al principi, la seva Movitel, encara que malgrat no es pot fer, pues, la festa, però bueno, nosaltres sí que hem d'anar parlant de festes i si no parlem de les actes i tot, sí que parlem de les circumstàncies que han ocorregut, que estan ocorrint i que necessàriament van a passar a través dels capitans, comparses, tot. Però bé, nosaltres estem així per contar-lo. Així que moltes gràcies a vostès per la seva audiència, a Raül, a Jordi, a Leti, a Maria i, per suport, a la presidenta, a Isa Candela. Moltes gràcies per haver vingut i ja sabeu que si teniu dispostos per quan vulgueu alguna cosa i vosaltres sí que estarem dispostos. Gràcies a vosaltres. Molt bona vesprada. Gràcies.